Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Seguim en esta sèrie d'entrevistes de cada dimecres amb representants del Club de Futbol Gandia per este 75 aniversari del conjunt blanc i blau. 75 anys d'història que han donat, la veritat, que per a moltíssimes vivències, per a moltíssimes anècdotes i per a que passaren per ell grandíssims jugadors, com és el cas d'avui. Avui estem amb Pedro Avilés. Pedro, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Pedro Avilés, que a més de ser un gran jugador durant una dècada en el club, va ser, o és, millor dit, fill d'un dels millors presidents de la història del Club de Futbol Gandia. Possiblement, a qualsevol que li preguntes, si li diuen qui ha sigut el millor o un dels millors, sempre diran Ignacio Avilés. Ara parlarem d'això. Primer volia preguntar-te, 10 anys de vida relacionats amb el club com a jugador, després també en altres etapes. Si t'he de dir, fes-me un xicot resum, d'aixòs 10 anys de vida com a jugador del Club de Futbol Gandia, com me ho resumiries? Bueno, pues, ¿cómo te lo resumiría? Pues, es difícil. Es difícil, porque son molt de anys, però bueno, la veritat és que jo, els millors anys, deportivament parlant, perquè, claro, vaig estar de juvenil en el València i tal, que és una altra etapa, eres més jove i tal, es ha passat en el València, en el Gandia. I en mon pare, de vicepresident, en dues etapes, i després de president. Entonces, claro, el futbol es mamava en ma casa. Era futbol, futbol i futbol. I jo vivia exclusivament pel futbol. O sea, era una passió que crec que ara s'ha perdut un poquet. I, bueno, i no sols en ma casa, sinó alrededors de ma casa. Nosaltres vivíem per la plaça Elíptica. I vam fer allí unes penyes i, bueno, va ser una explosió, sobretot, en definitiu, el dia de Maspalomas. Jo crec que va ser el dia més impressionant que jo he viscut. No m'imagino jo jugant una Champions i recibint-te guanyant una Champions. Però, vamos, salvant les distàncies, és una cosa molt pareguda, perquè Gandia estava tota mobilitzada. Jo em vaig quedar, bueno, jo i tot l'equip, però això què és? La plaça de l'Ajuntament plena, bueno, el dia del partit, els cotxes, la cola estava de tota la platja damunt avall. O sigui, jo, la veritat, és que jo i tot l'equip vam entrar en xoc. No pensaven que la repercussió que va muntar l'ascens fora tan impressionant. A nivell futbolístic, com a jugador, m'imagino que el dia més important de la teva carrera. Sí, per supost que és el dia més important, perquè, clar, això repercutia en que l'any següent nosaltres pujàvem a segon divisió B, però només n'hi havia que un grup. Entonces, nosaltres viatjàvem a tota Espanya, a Galícia, bueno, tota Espanya era com una segona, però un escaló més a baix, però Tenerife, Salamanca, Burgos, o sea, claro, estàs acostumat a viatjar per així, encara que jo ja havia jugat ja en els primers anys, que viatjaves a les Isles, viatjaves a Lleida, bueno, a Cartagena, però després ja realment era per la zona, Villarreal, el més lluny que anaves era Vinaròs, Catarroja, Vinaròs, no sé, Benicarló, el màxim que anaves allà. I, clar, d'ahir a passar, a viatjar tots els fins de setmana i fer-te, jo què sé, 12, 14 hores en autobús, va ser, no sé, una explosió de vitalitat i dir, home, estem en un lloc ja que ens mereixem, no? Que la cosa ja canvia, no? Ja canvia tot. A una segona divisió B, que recordem, no?, ixe gran ascens del 86, ixe 5-0 front al Maspalomas en l'Olague, que passava a una segona divisió B, que, com bé dius, estava unificada, n'hi havia un únic grup, no és com les últimes que hi havia 4, i ara ja ha canviat moltíssim més la història, però hi estava molt més professionalitzada, era molt més complicat estar en ixa segona divisió B. Home, per supost, els equipos que n'hi havia, en Salamanca, Burgos, Tenerife, Granada, Córdoba, que avui estan, ja veus, el Granada en primera divisió, era ja professional, ja. Encara que nosaltres érem un equip semiprofessional, com ell que diu, perquè no era... Però, vamos, estàvem al nivell de professionals. Què recordes d'eixe gran partit, d'eixe 5-0 contra el Maspalomas? Què és el primer que li ve al cap? Bueno, jo és que vaig tindre problemes en el menisco i vaig estar arrastrant-lo tota la temporada i vaig jugar el partit de l'Angreu així, però anar a l'Angreu, nosaltres teníem un fisioterapeuta, que no era el massagista, Pedro li dien, i jo ja m'havia infiltrat Bonsonís en alguna ocasió per haver de poder jugar, i José Martín Clos, que entonces era el metge i Juan Palonés, que eren metges del Gandia, i vam estar buscant i al final no vaig poder jugar en l'Angreu. Després vam anar a Maspalomas i va passar tres quarts del mateix.
i tampoc vas poder jugar. I el dia de Maspalomas així, Quique Hernández va fer tot el possible, el metge també, però jo, pese a infiltrar-me, seguia tenint molèsties. Entonces no va voler arriesgar per trencar-me, lo que siga, i no vas poder eixir de l'entrada. Va eixir Alberto, crec, en el meu lloc, que va fer un partidazo després. I, claro, ja una vegada, ja en el 4-0, crec que va ser, faltant 20 o 25 minuts, Quique Hernández va tenir una diferència a mi, i va dir, bueno, pues este home, perquè jo pràcticament havia xocat tota la temporada. Claro, tota la temporada havia sigut titular. Havia sigut titular, no? I vas treure quan el partit resolt, però bueno, vas poder viure el final del partit i l'explosió i, bueno, i la gent, i això és un record, però que és inolvidable. O sigui, a mi, ja t'he dit antes, jo baixant d'un escaló, no? És com guanyar una Champions i que recibissin així. O sigui, va ser impressionant, i el que no va viure... Pues ahí están las imágenes, sí, que pueden borrarles. Pero bueno, el pèl de gallina. Normal, perquè sí que és de veres que, com bé dius, no? Salvant les distàncies, però ha sigut el llevat d'eixa temporada també 99-2000 que es aconsegueix guanyar la segona divisió B, però que no es aconsegueix l'ascens, però a nivell de repercussió social de la ciutat, possiblement ha sigut la vegada que més mobilitzada ha estat l'afició del club de futbol Gandia en un partit vostre. Per supost, és que a més va ser el sorteo i a partir del sorteo ja va ser una mobilització total. N'hi havia gent, ànimo, tal, això, donant-te ànimo, o sigui, va ser algo increïble, de veres. Jo no recorde, home, recorde molt de partits i molt de... però eixa situació... És que és indescriptible, no puc dir-te, o sigui, n'hi ha que viure. Tu, durant els 10 anys, des del 78 fins al 88, vas ser jugador del primer equip del club de futbol Gandia, venies, com bé dius, del juvenil del València, per tant, algo tindries, no?, si havies estat, evidentment. Algo tindria, claro. En el juvenil del València, però és de veres que al cap i a la fi portaves també un cognom molt lligat al futbol de Gandia. Tu et senties més Pedro Avilés o et senties més fill d'Ignacio Avilés? És que ahí ve el problema. És difícil de portar, perquè mon pare tenia un carisma molt gran i la veritat és que la gent es clavava un poquet també en mi, perquè n'hi havia una anècdota que em diuen papà quiero jugar, en això que te'n diga ja és suficient. I és difícil de portar. De totes maneres, jo ja ho portava des de la primera... etapa en l'Escola Espies, que mon pare va ser president de l'Escola Espies antes de fusionar-se en el juvenil, que es van fusionar en el Gandia. I ja ho ha portat tota la vida, i ho ha anat acostumant-me, i al final m'ha agarrat una motxilla i tot el que en diem m'ho tirava allà. Però no era una situació agradable. Normal. Perquè, claro, mon pare imposava molt, era un home molt de caràcter, una persona molt forta, i, claro, jo estava, el que tu dius, jo crec que jo era el fill d'Ignacio, antes de que mon pare fora el pare del jugador. O sea, això m'ha marcat. El que passa és que he intentat, en la medida de lo possible, pues anar atenuant-ho. Però no és fàcil de portar, no és fàcil. L'altre dia vas veure una entrevista també en el president del Madrid, que el seu fill va ser... no me recordo del nom ara, i dia el mateix que jo, que vaig jugar en el Madrid, i que és difícil de portar que un pare siga el president i el fill siga jugador. És complicat. És complicat perquè sempre diuen, sempre està la facilitat de dir estàs ahí per ton pare. Encara que si Quique Hernández, en la temporada del Gran Ascens, confiava en tu setmana rere setmana com a titular de l'equip, també seria per algo, no soles perquè són pares. Si és que, a més, mon pare, el primer que li deia als entrenadors, a tots, que a mi em costa, home, directament a mi no, però mon tio Villar era delegat també, i m'ho han dit tots. El primer que dia que si el meu fill està, o sea, mereix jugar, juga, si no al banquillo. O sea, ell era el primer que ho dia, que no volia influir en res. I entonces no és casualitat que jo en 10 temporades en el Gandia vaig a ser titular en tots els entrenadors. No estic diguent-me ni tirant-me flors, ni mucho menos. Però bueno, jo tenia unes aptituds que valia per jugar al futbol. I no influïa, o influïa molt poc, el que mon pare fora president o vicepresident o estiguera en la directiva. Ton pare va estar dues etapes com a president, va estar també, com bé dius, com a vicepresident en altres moments, però com a màxim càrrec del club de futbol Gandia va estar del 83 al 87 i posteriorment del 94 al 98. En les dues ocasions que va entrar ton pare a la presidència del club de futbol Gandia, eren dos moments relacionats
relativament complicats a nivell econòmic, a nivell social del club, i amb la seva presidència en les dues ocasions va aconseguir que el club pujara i tinguera una repercussió molt major. Per això també se'l recorda, no?, com el gran president del Gran Dia. Claro. Jo sempre ho he dit, mon pare tenia tres passions, que era la família, el treball i el futbol. I aquestes tres passions, o sea, les manejava de la mateixa manera. En passió, valga la redundància, i en tots els valors que pugues... Entonces, claro, ell, quan entra, que és quan ixa varia, el club, a part d'estar deportivament bajo mínimos, estava econòmicament quasi quebrat. Sí. I l'home, a base de treball, perquè era un treballador nato, era tenaç, era bueno, pues, empreses de Gandia, que és el que jo li diria o recomanaria al president de l'actual, que es manejaran les empreses, n'hi ha grans empreses en Gandia. Mon pare feia, passava els passes, després es canviava per material, o sigui, a veure, que tenia una empresa de construcció, entonces ell se la va arreglar, igual que en la directiva va dir, així n'hi ha que arrimar l'ombro. Vosaltres si poseu 10, jo posaré 20. Ell sempre anava per davant. I claro, ahí están lo que va a pasar. I no una vegada, que és lo que estaves dient tu, sinó dos, perquè sí, la segona vegada torna l'equip a baixar, sí, el juvenil que estava en divisió d'honor baixa també, i l'economia torna a estar quasi en quebra. I sin embargo, ell torna a entrar i torna a pujar-lo. O sea, això és un mèrit que no es pot llevar. Siga, perquè jo no puc ser objectiu, està clar. El mon pare i està. Però la gent que rodeava i gent que m'ha parlat a mi, tant que estava a favor com en contra també, lo que han donat a entendre i m'han dit clarament és que mon pare feia les coses com les devia de fer i que feia millor a les persones. O sea, a les persones que rodejava les feia millor persones. I això és un mèrit que té. Jo, claro, no és falsa modèstia, és que és la veritat, són els fets. La veritat és que, objectivament, és de veres que... És més, en els documents, no, que hem pogut llegir en aquest tipus de publicacions, o quan parles amb persones que estaven molt relacionades en l'època, quan ton pare entra a la presidència del Club de Futbol Gandia, sobretot al millor més en la segona etapa que en la primera. Va ser un poc més convulsa. La segona etapa, en el 94, venien d'una etapa, bueno, que com bé dius, el club havia baixat, econòmicament estava molt afonat, i acaba guanyant la segona divisió B. Ja, justament després, no?, ja amb Dionisio, no?, però justament després de ton pare, però, clar, el que s'aconsegueix en aquesta segona etapa és molt gran. Claro, Dionisio i després la replega, és el que va fer mon pare. Claro, això, a veure, jo no, ja t'he dit que no puc ser objectiu i tal, però a mi em porta el que hi ha, perquè si fos una altra persona que no fos mon pare, jo pensaria el mateix. Una persona que ho ha deixat tot, el que t'he dit antes, en el treball, la família i el futbol, eren les passions, i ell les empleava, o sigui, com modus de vida. O sigui, ell vivia per això, per la seva família, per el treball i per el futbol. I tota la passió que posava en la família i en el treball la posava en el futbol també. O sigui, era una prolongació de la seva vida, de dia a dia, no? I entonces, claro, això te pot eixir bé, te pot eixir mal, però el més probable és que t'eixiga bé. Que si li poses passió i tens alguna cosa d'idea, pues vas amunt, això està clar. Evidentment. Tu, en l'actualitat, a dia d'avui, a 2022, quin record tens més gran? Vull dir, la teva etapa com a futbolista defensant la samarreta blanquiblava, o l'etapa posterior en la que estàs junt a ton pare ajudant-lo també en l'etapa en la directiva? És diferent. Ho vius més quan eres jugador. Jo tinc... Sí, dos coses, a part del dia de Maspalomes, tinc el dia del meu debut, en Roberto Gil. Me'n recordaré tota la vida. Estic veient el partit, avui, que va ser contra el Mallorca. Vam guanyar 6-1, no?, al Mallorca, que està avui en primera divisió. Que antes n'hi havia, en tercera n'hi havia sols 6 grups en tota Espanya, que també era... Ese partit el recordaré, perquè Roberto Gil em va agarrar. Jo no sabia, jo era pràcticament juvenil. No tenia ni 19 anys, com aquí diu. Y entonces en ve y en diu, mira, tienes que entrar mañana a jugar contra el Mallorca. Ya ves tú, yo de vindre a jugar al juvenil, que jugaven en Nacional, això està clar, i viatjaven també per mitja Espanya. Sí. Però no és el mateix un juvenil que un equip de tercera en Calero, en Randonea, en Llopico, en gent de molt nivell, no? I entonces ese record no se me olvidarà mai. Ese i la primera temporada de segon B. Viajar a Granada, Córdoba, Lugo, Orense, Pontevedra, Atlético Madrileño, Burgos, Salamanca. Això va ser
O sigui, és un somni fet realitat, perquè a mi m'hauria agradat arribar a primera divisió, lògicament, però bueno, ha viscut pràcticament el mateix de primera divisió, o sigui, a veure, de salvar les distàncies, lògicament, però en jugadors de categoria, o sigui, d'un... Estava César Melo, entonces, en el Salamanca, que tenien un equipasso en el Granada Castellanos, o sigui... I després també recorde molt l'eliminatòria del València, que vam estar a punter d'eliminar-los. Que li van guanyar, que no n'hi haurà molts equipos que puguen dir-li... 2-1 que... va guanyar, no? 2-1, sí, i després allí, al principi tal, perdíem 1-0, van anar a la pròloga i en la pròloga ja ens van fulminar, perquè, clar, el València tenia un nivell molt més altíssim que nosaltres. Clar, perquè sorprèn. Hi haurà molta gent que no ho sàpiga, però que el Club de Futbol Gandia va guanyar en competició oficial, no? Sí, un amistós, sí. Al Club de Futbol Gandia. Al València Club de Futbol, vull dir, d'aquell partit, que sí que vas estar, sí. Com es va viure que jugàreu en l'Olague contra el València, damunt que li guanyareu, que... com va ser això? Pues bueno, la gent, home, el camp estava ple, lògicament, perquè venia el València, i a més en competició oficial, però la gent es pensava que anaven a clavar-nos un cabàs. Claro, tu quan eres més fluix, o sigui, que l'equip més baix, traus tot el que tens. I a part, el València també, no és que jugaren alguns suplents, però els suplents del València poden ser titulars en qualsevol puesto. I es van sorprendre els teus propis jugadors de com va marcar Morado. Jo recordo que Pablo, que marcava jo a Pablo, no sé si te'n recordaràs, un extrem, estava al·lucinat, perquè dia, però si estos paixen que siguen moratros. I el que passa que, claro, al tornar el camp, que jo ja havia jugat, però imposa molt. A més, n'hi havia gent. Una cosa és jugar quan jugàvem en el Gandia o inclús en el juvenil, jo... Sí. Que el camp estava pues, un quart, o això. Però aquell dia n'hi havia més de mitja entrada, i claro, això em posa molt, no? Sí. I encara que van perdre, l'experiència va ser magnífica, perquè tot, a mi l'equip de la meva vida, a part del Gandia i les Coles Pies, que són, és el València. Entonces, per mi va ser un subidón, que es diu, no? Quan en la temporada 88, després d'estar dues temporades en segona divisió, bé, ja decidixes o per les circumstàncies per la lesió, sí. el toca deixar ja el Club de Futbol Gandia, bueno, passes alguna temporada en Xeraco, parlem abans, com és això d'una vegada després de 10 anys dedicat al futbol sense parar, com és aquest moment en el que tens que desvincular-te? Bueno, 10 anys i darrere, bueno, des de 9 o 10 anys, sí. Des de Benjamín, que estava... Sí. Bueno, és difícil, és difícil. El que passa és que jo em vaig lesionar, no em vaig recuperar bé, vaig estar renqueant les dues temporades de segon B, a base de tractaments i d'històries, i ja en una edat ja que tens ja, que jo tenia ja 27, 28 anys, m'haver pogut operar una altra vegada, però tampoc m'asseguraven que em quedara bé. Claro. Entonces, claro, ja dius, no tens més remedi. Una altra cosa haver assegut que no haver assegut per lesió, que haver dit, pues estic fart del futbol. Sí. Però no, per mi també la primera passió que tinc és el futbol. Entonces, és una transició difícil. El que passa que després estàs vinculat al Gandia gràcies a mon pare, que em va fer vocal de la directiva, i vaig seguir vivint el futbol no com a jugador, però sí, molt prop. Entonces, això em va salvar i em va fer més atenuar un poc, sí. Ese, perquè jo, claro, entrenar tots els dies, això, després els partits, tot això, és que l'altre dia, no sé si ho dia Joaquín també, que va retirar-se ara, sí. I gent que s'ha retirat, que es fa molt difícil aquesta transició. Sí. Ara, si estàs vinculat al futbol i seguixes, doncs pareix que l'atenue un poc més, no? I estàs més clavat. I a més, és que en el teu cas és que damunt eres molt jove, no és l'edat habitual claro, no, era, que una persona claro, retira claro, claro. Del futbol professional, o més o menys professional en este cas, i això sí, vas aguantar en Xeraco, no? Alguna temporada. Sí, bueno, vaig estar temporada i mitja, perquè n'hi havia un company meu, José Merí, i l'equip estava i tal, i el president li va dir, jo li vaig dir que jo estava com estava, que no podia estar entrenant perquè se m'entrenava dos dies seguits i se m'inflava el genoll. I vas fitxar en ells, bueno, i al final estaven fotuts perquè estaven a punt de baixar, van salvar la categoria, vaig estar mitja temporada més, però ja vas veure que ja no era possible. I que podia fer-me mal, que no és el mateix jugar en una divisió més alta que en primera regional. En primera regional n'hi havia algú que en comptes de pegar el valor, el pegava patades a tu.
I això, definitivament vaig dir que no, que ja s'havia acabat el futbol per mi. La veritat és que 75 anys d'història, com deia a l'inici, donen per a moltíssim. 75 anys d'un club, bueno, una història que jo crec que coneguem tots, en molts altibaixos, no? Però tens la sort, jo crec, tens la gran fortuna d'haver viscut sobretot els bons moments del Club de Futbol Gandia. Per supost, jo està claríssim que ha sigut un sortudo, que es diu, no? Perquè la primera vaig estar, també tinc que donar-li gràcies a mon pare, perquè en la primera vaig estar en ell, vaig fer la pujada, i la segon, que també van pujar, estava en companyia d'ell també. O sigui, jo em considero una persona privilegiada en aquest aspecte, no? Perquè les millors etapes, baix el meu punt de vista, del Gandia Club de Futbol, han sigut eixes. Sí, sense dubte. Ara sembla que potser tornem a tindre una bona etapa. Com veus el futbol actual? A veure, és que ha canviat molt el futbol. Ara està més difícil, inclús que antes, penso jo. Sí, perquè ara la promoció, això, n'hi ha dos partits i després un altre. O sigui, n'hi ha un guirigall ahir que no sé. Però bueno, jo el que sí que penso és que el que no pot ser és el que va passar anys enrere, de tindre el Portuaris, de tindre el Beniopa en preferent, de tindre tres en Gandia, la UE, el tal, el que deia mon pare, per favor, n'hi ha que unir-se i fer un club fort. I després els altres que mantinguen a aquest club, que és el que va fer ell. Ell simplement, la majoria de gent que portava ell era de la casa, després va agarrar puntualment algun jugador de fora contrastat, però la majoria, el que més junt era, bueno, de Ribarroja n'hi havia, que era Crespo. Després estava Vargas, de Cullera, Juan Carlos Ferrando, de Tavernes, o sigui, i Xesa, Franco, Carlos Santander. Si veus l'alineació, llevant de Luis Jiménez, Basauri i algun altre més, quasi tots són d'ací de la zona. I això és el que es té que fer, perquè avui en dia els diners, un equip com avui, en tanta televisió, en tant de partits, no pot tindre ingressos. Els ingressos que té que fer és en el camp o les empreses que apoyen. I una empresa t'apoyarà quan tu portes el nom de l'empresa i vaig a per ahir, no per anar a... En tots els respectes, a Rafael Cofer o Miramar. Això és el que deia mon pare i jo seguís pensant el mateix. Que és això, és unificar-se i fer que la gent vull ganar al Gandia, que és el que va fer mon pare. Els xiquillos estaven locos en el juvenil per estar en Nacional d'Honor, en Divisió d'Honor, i el Gandia per estar en segon B. I tota la gent, els joves, volien anar al Gandia. I qui no podia perquè no tenia la qualitat, doncs bueno, sí que hi havia equips... N'hi havia municipis... Claro, n'hi havia altres equipos... Però sí que és de veres que l'objectiu de tots els xiquets sí que hauria de ser... Ese hauria de ser. I fins que jo crec que no facin això... El Gandia seguirà seguint. Ojalà hi pujara, perquè jo ja t'he dit, jo el Gandia és el meu club de l'alma. Però jo, veient els derroteros que portem, no ho sé què dir-te, no sé què dir-te. Jo soc escèptic. Ojalà, ja t'he dit. Ojalà funcioni, efectivament. En els veterans sí que continueu a jugar. Va veure el partit l'altre dia, afronta el Benirredrà, estàveu ahí prou bé, no? Bueno, prou bé. Dins de lo que cal, que ja l'edat ja no perdona. No, però vam veure algun moment... Sí, alguna coseta, encara tenim alguna cosa, però guardar... Però el físic ja no acompanya, això està clar. El que passa és que, sí, nosaltres ens reunim tots els dilluns i fem una patxangueta, i això també fa pinya, i hauria de ser integrar això un poquet, ho dic jo ja de cara a la directiva del Gandia i tal, integrar un poc els veteranos, perquè els veteranos, i més Pomar, fica tu, César Melo, Juárez, són gent important, no són qualsevol. Jo crec que aquesta gent n'hi hauria d'incorporar-la per donar-li un poquet d'espenta al tema. Ja no sols a nivell deportiu, sinó a nivell social, perquè aquesta gent arrastra molta gent. Bueno, és la meva opinió i... Per lo menos, bueno, actes com el de l'altre dia continuem fent pinya també. Claro, claro, i això repercutix perquè es sent, la gent parla i fa que la gent vagi al futbol, perquè jo últimament he anat a algun partit del Gandia i, collons, és que n'hi ha 200 persones i arriba. Poquet a poquet va sumant-se. Va sumant-se, la veritat és que sí. I ara, si fan la promoció i fan una bona promoció i tal, la gent s'agarra en els resultats, això està clar. Però també manejant-se el boca a orella, és molt important. I també manejant-se les empreses, que si n'hi ha empreses que podien col·laborar. Tota la raó. Hem acabat totes les entrevistes que he fet pel 75 aniversari fent una pregunta un poc compromesa, però que li has fet a tots i a tu també et toca. M'agradaria que em digueres un 11 del Club de Futbol Gandia
fins a la memòria on t'arriba, ja siga en els que hagis jugat tu o en els que no, però el que cregues que siga un 11 històric del Club de Futbol Gandia, ja siga en la teva pesant de la directiva o com a jugador, companys, quin 11 seria, o potser directament el dels Maspalomas, no sé. És difícil. Però el que tu vulguis. És molt difícil. Jo tinc moltíssims jugadors en el cap. És molt difícil. Si a cas, jo què sé, si dic un porter, per exemple, tinc un munt de porters. Ara, per afinitat i per jo diria Agapito, o sea, vale, sí. És una, ha tingut a Parreño, allà està Llopico, que són, ha sigut porterassos, Basauri, Espín, un altre, Espín era una passada de porter, però claro, Espín ha jugat jo temporada i mitja, o dos temporades, les dues temporades de segon B. En Agapito vaig estar 4 o 5, o sea, per afinitat. Després, la defensa, a Pomar, indiscutible, Tu et posaries ahí per lateral? Jo no. O uno no es pot posar a si mateix. Jo no crec que tinga que posar-me, això que ho diguen els altres, perquè jo posaria a Cudi, per exemple, o inclús Raúl Bravo, que també va estar. Sí. Posaria, fica tu, quins laterals. I després en la dreta, pues, jo què sé, estava... Martín era un bon jugador, però estava Torres, que després va jugar en el València, en el lateral que s'inicia, Torres i Martín. En el centre del camp jo tinc una debilitat, que és el meu amic Quique Peiró, que es descanse, que pese a no tenir una tècnica molt depurada, era un tio, un rotovato, que dius, posa't d'ahir. Després posaria Sendra, lògicament, que ha sigut un referent per a mi, em va pillar de jove i a mi em va ensenyar un muntó. Després posaria, fíjate, uno posaria de delantera a Carlos, el posaria de mig. Sí. I després, jo què sé, Franco el posaria també, perquè Franco... Va marcar una època també, evidentment. Home, Franco era un tio que, bueno, recatejava estar ell mateix, era una passada. Després en Abú està Marcos, posaria Marcos delantera cent, per supost. Bueno, queda un bon equip, eh? Sí, no queda mal equip, no. I després d'extrem esquerre... Ahí tinc la dubte jo, perquè n'hi ha diversos jugadors, però mira, posaria també el de Maspalomas, a Xesa. Xesa. I també un poc per afinitat. I això que han hagut, està Ginés, per exemple, en part descanse també, que era un jugadorasso també. Han hagut molts, és que és molt difícil. Difícil. És molt difícil. En el centre del campo, per exemple, Aguilar. Juan Aguilar també era un jugador... Està Marro, no sé si tu te recordes de Marro en segon B, que era també... No sé, Luis Jiménez se m'ha passat també. És que n'hi ha... És que te poses a pensar. És que poses a pensar, i si tirem arrere... Un jugador que a mi m'al·lucinava de l'altre centre era Morera, que el van tindre de segon en Quique Hernández. A mi era l'elegància personificada. Després estava Sorribes, Juanín. És que n'hi ha un millor Suazo. N'hi ha tants. És que n'hi ha tants que és impossible fer un... Jo te ho ha fet així anar més pròxim. Els que més coneixes. Els que més conec i tal. Els altres s'ha vist, perquè Morera no ha arribat a jugar en ell. En Juanín crec que l'última temporada... Pomar, per supost, però... Estos són els que més arrimats estan. Però n'hi ha una caterva de jugadors d'ací en així un muntó. Mira, m'ha deixat a Juárez també. A Palonés. Que no l'ha posat, mira, veus tu, ara Palonés, perdona, no, perquè Palonés era un gran extrem, no, n'hi ha que descobrir-lo, està entre Franco i Palonés, anem a posar ahí dos, està, ahí está la cosa. Si pogueren fer dos equipos, no, farien 10, no, està clar. Més d'un. Pedro Avilés, mil gràcies, de cor. De res, quan vulgueu es diga, sí, per moltíssimes lo que gràcies. I amb esta entrevista amb Pedro Avilés, nosaltres ens despedim, demà tornarem, així, com sempre, a Telesafor, amb més Fem Esport, fins demà.